Intens derbi el que va disputar el Club Bàsquet ADP Figueres el passat cap de setmana davant del Bàsquet Quart. Els figuerencs van portar sempre la iniciativa al marcador, però amb diferències mínimes que es van anar mantenint a la primera meitat. Sense ser un partit fosc, es pot dir que les defenses van estar sempre per sobre dels atacs i l'ADPAF no va poder fer una estirada fins al tercer període, on es va poder distanciar del seu rival amb 8 punts, la més gran diferència que va assolir en tot l'encontre. Malgrat això, el Quart va forçar la màquina en els darrers minuts i va poder remuntar i fins i tot posar-se al capdavant del marcador, però un triple miraculós d'Estarriola va capgirar el resultat a 72-71. El Quart va tenir les seves opcions en els segons restants, però la victòria es va quedar a la butxaca dels figuerencs.